Avui és un dia important perquè estem fent nostra la lluita de les desenes de milers de lluitadores i lluitadors que des de fa més de 350 anys ho han donat tot, des de la seva llibertat fins a la seva vida, per la nostra llibertat i dignitat. Els que han deixat la vida en el combat i els que romanen tancats en les presons espanyoles i franceses. A tots ells i a totes elles, una abraçada solidària i fraternal des de València. Avui, un 27 d'abril més, de nou hem pres els carrers per la llibertat dels països catalans. Que mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit. Som la paraula silenciada. Som la revolta en un sol crit. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que hem compartit. Som la pedra en la barricada. Som el poble per construir. Enguany, quan es compleixen 70 anys que els franquistes van entrar a València massacrant, sembrant la destrucció i el terror, les víctimes del franquisme estan sense rehabilitar, els responsables i col·laboradors del genocidi sense juzgar, els béns robats als republicans moltes vegades després de ser assassinats sense tornar. 70 anys després! L'estat espanyol és l'únic del món que no assumeix el deure de fer-se càrrec de les exhumacions dels assassinats per franquistes. I per què no expliquen de per què així a València, sent una ciutat xicoteta, li van construir les fosses comunes més grans de la història europea del segle XX perquè van decidir matar a milers i milers de persones? I això és el que volen ocultar, perquè València és la prova del genocidi. Però qui li va fer justícia a les víctimes del franquisme? El rei d'Espanya, que va posar el genocida Franco i que va jurar els principis del gloriós moviment nacional. Així que a Espanya, encara avui en dia, ser genocida té premi. Però nosaltres així estem i continuem lluitant perquè es faci justícia a les víctimes de la barbàrie franquista assassinades per lluitar pel progrés i la llibertat. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que hem compartit. Som la pedra en la barricada. Som el poble per construir. Ja sabem que la monarquia borbònica sempre ha sigut enemiga de la nació dels països catalans. Sempre. Us dic això perquè és molt important que no caigam en la trampa de que la monarquia ens fa un favor. La monarquia ens porta, diguem-ne, la pau. És mentira. Ni la monarquia ni els borbons mai han portat la pau. 2 vegades els hem expulsat de l'Estat. Isabel II i Alfonso XIII es digueren: bon vi, ale, fora d'ací. Quan de l'any 1956 fundàrem en el Rapenat el Front Marxista Valencià, aquella lluita eren 4 gats. I avui us he de dir que és una joia, que una colla immensa de gent jove que me dona vergonya i me dona alegria estar al costat vostre. Que després de 300 anys de dictadura espanyola encara estem així. La ciutat de València en aquells moments és el rem, és la ciutat, la capitalitat, aquella que deu de portar l'alegria del socialisme, de la llibertat i de la nació dels països catalans a totes les nostres terres. Ensenyeu-vos a tots que llibertat, democràcia i república és el més important. Països catalans! Països
fa gairebé 35 anys, als carrers de València es va veure una estelada, concretament en el carrer Sagunt, i al Micalet es va veure una altra estelada i una pancarta ben enorme que deia independència i socialisme. Ixes accions reivindicades per el Sant van ser l'estrena de l'independentisme català a la ciutat de València. L'independentisme a la ciutat de València en aquests anys és la història, sobretot, de l'MDT, del moviment de defensa de la terra, que en el seu moment li parlava de tu a l'Estat perquè mobilitzava gent. L'independentisme combatem que té actualment la seva traducció en això, en la unitat d'acció de l'esquerra independentista plasmada, entre altres, en la campanya dels 300 anys prou. Aquesta coordinació en l'acció li torna a fer fort a l'Estat. I si no, només teniu que haver fixat-vos en la quantitat de madera que n'hi havia davant, darrere i als costats. Quanta més repressió, quanta més control policial, vol dir que anem pel bon camí. Tot depèn de nosaltres, tot depèn sobretot de vosaltres, els joves. Per la independència i el socialisme, visca la terra! Cada dia veiem com milers de persones treballadores ens quedem sense feina, perquè cada dia veiem com s'aproven expedients de regulació d'ocupació, es tanquen empreses i es precaritzen les nostres condicions de treball. El poble treballador d'aquest país està en fase de tanta mentida, de tanta repressió, de tanta misèria, de tanta precarietat. Ja no volen saber res ni de Camps, ni de Montilles, ni d'Antics, ni de Zapateros, ni de Sarkozís, ni de comissions obreres ni d'UGTs. Fora els botiflers dels països catalans. Continuem sent testimonis de la desigualtat a què són abocades les dones treballadores. Continuem veient a diari la discriminació sexual i l'homofòbia. I també, com no, les actuacions dels governs, que instrumentalitzen totes aquestes coses per fer-se publicitat en comptes de solucionar-les. Cada dia veiem com la pressió i la repressió augmenta de forma desproporcionada, no només contra els moviments socials, sinó ja també contra estudiants, contra treballadors, contra les persones migrants. Repressió contra companys com el Jona, el Franqui, el David, el Karim, el Trece de Gandia, el Tomàs, els companys del Bruc, els de la Universitat de Barcelona, l'Autònoma i de les Illes. La repressió no ens aturarà! Malgrat aquests 350 anys d'ocupació francesa, 302 anys d'ocupació espanyola, 70 anys de dictadura franquista, de monarquia constitucional i de crisi, no han pogut acabar amb la nostra lluita, la lluita del poble treballador dels països catalans. Des de la campanya dels 300 anys d'ocupació, 300 anys de resistència, i des de les organitzacions que des d'ací la impulsem, Alerta Solidària, la CAGEI, la COS, Endavant, Maulets i el CPC, avui estem marcant un punt de no retorn. Estem confirmant el nostre ferm compromís en la lluita per nostre alliberament com a persones, com a classe i com a poble. Farem uns països catalans independents i socialistes. Sense València no n'hi ha independència. Estem convençudes i convençuts que anem a guanyar, que tot està per fer i tot és possible. Visca el poble treballador! Visca la terra!